Promovem el benestar i dignitat de les persones majors. Treballarem per aconseguir una residència 24 hores. Defensem els drets bàsics i treballem per una societat inclusiva i acollidora per a tothom. Defensem una escola pública, laica, de qualitat i en valencià i reivindiquem cicles formatius per a l'IES Els Cérvols. Fomentem una cultura basada en els valors de la igualtat, solidaritat, democràcia i tolerància, rebutjant el racisme i la xenofòbia. Promovem la reducció de residus i seguim oposant-nos al macroabocador de Guadassuar. Ens comprometem en la lluita contra el canvi climàtic i la defensa del medi ambient. També denunciem el maltractament i l'abandonament dels animals.